Moltes gràcies, Marc Aldantell. Com tu bé dius, haurem de tenir a prop el paraigua. El que podem aprofitar si aquest cap de setmana és el vent, perquè si sou amants dels esports emocionants i vos agrada la velocitat, el vostre esport és el blockart. Vos mostram tots els secrets d'aquesta pràctica, una mica desconeguda, això sí, però que de la mà del campió del món, que a més és mallorquí, en Santi Oliver, veureu que és un esport molt fàcil de practicar. Preneu bona nota més si voleu ser tan bons com ells. Aquí tenen tot un campió del món, se nom Santi Oliver, i quan passeja ningú li demana un autògraf al pobre. I és que el seu esport no és ni el futbol ni el tennis. Ell és el millor en blockart. Bé, Santi, m'apareix que ja ho tenim, però explica'ns abans, què és el blockart? El blockart és una classe monotipo de carro a vela que s'ha tornat el més popular, el més compacte, el més ràpid i el més divertit i el més segur. Podríem dir que és com fer vela, però a terra. Sí, exactament. Aquí tenim el component de vent aparent que ens permet augmentar la velocitat en el doble, triple o quàdruple de la velocitat real del vent. Santi, ja som ben enmig de la pista, ens seguim rodant, però escolta, com s'arriba a ser campió del món d'això? Molta pràctica en el millor equip que pugui tenir un. Jo vull aprendre els trucs d'un campió del món. M'expliques un poquet? Me puc pujar amb tu? Sí, esclar. Primer, lo bàsic. Lo primer és la posició de conducció. Aferrar amb una mà es manilla i amb l'altra s'escota. Nosaltres mos posarem de través en el vent ara per arrencar. Com que duim molt de pes a damunt, el que farem serà obrir la vela, donar-li una mica d'empenta i deixar que el vent vagi funcionant. I tant si funciona el vent. Amb tres nusos ja se pot començar a rodar. En Santi entrena les pistes de l'aeròdrom de Binissalem. Aquest joc deu ser màgic, perquè dos companys seus també han sigut campions d'Europa. Uepa, bé, ja estem arribant, Santi, arribant. Escolta, aquesta parella exactament en què consisteix? Pots veure que se compon d'un xassis d'acer, amb un màstil de fibra de vidre o de carboni, una vela altament tecnificada i els eixos de fibra de vidre que permeten certa amortiguació. Aquest esport el pot practicar tothom? Sí, mos ha permès gaudir d'aquest esport a tota persona de qualsevol edat, condició física i gènere. La veig ben disposada a pujar? No, és la segona vegada. És la segona vegada? I què, com ho duja? Un poc complicat. Un poc complicat, però si no és massa demanar-li, quant d'anys té vostè? 70. I aquí la tenen, practicant un esport accessible també a gent amb problemes de mobilitat, com en Reinhardt, amb una greu lesió d'esquena. És la meva primera vegada, m'ho he passat de meravella. És un esport fantàstic per la gent com jo, així que repetiré. També et donen voltes. Avorrir-te no t'avorreixis, no, amb això? No, mai. Aquí sempre si fa un poquet de vent, sempre te pot moure una miqueta. Què és un poc damunt del blockart? Pues jo sempre la que vos dic que ho vengueu a provar. No se pot quasi ni xerrar del blockart. És una sensació que s'ha de provar. Tu estàs enganxada, m'apareix. Total i absolutament. Per practicar blockart simplement es necessita espai i vent. Si tenim sort es poden arribar a agafar fins a 100 km per hora. Santi, de ser campió del món de blockart se pot viure? No, veritablement no, perquè és un esport completament amateur. Comencen a haver qualque patrocini, qualque esponsorització, però majorment és un esport amateur. Mallorca és un bon lloc per practicar blockart? Ara mateix és un dels millors llocs que puguis gaudir del blockart. Doncs mira quina temperatura tenim ara mateix. Qualsevol altra banda d'Europa ara mateix van forrats amb abrics i tot material tèrmic. I és que de fred res, l'única sensació que un té muntat en aquests enginys és la d'autèntica llibertat. I a més, com veus, un esport per totes les edats. I després d'aquesta activitat, a la millor ens entra una miqueta de gana.